No ploreu si no sabeu escriure ràpid en el teclat de l'ordinador. Ja està aquí. Una miqueta de serietat, per favor. En aquesta lliçó anem a practicar especialment la pulsació de la tecla de la lletra T. L'únic truc per aconseguir agilitat amb els dits i més endavant velocitat d'escriptura consisteix senzillament en prémer cada tecla amb determinació, amb seguretat, sense titubejar. I per això sempre hem de practicar els moviments dels dits abans de començar l'exercici. I pareu de plorar, ja ho teniu bé. T'està agradant el curs? Convida'm a un cafè. Només has de seguir les instruccions que trobaràs en la descripció del vídeo o en la lliçó. Gràcies pel teu suport. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.